Les esquerres de Viladecans s'han unit per la protecció medioambiental. Esquerra Ecologista Verds ha recolzat Esquerra Republicana de Viladecans en matèria de protecció del medi ambient i de les zones verdes d'aquest municipi de l'àrea metropolitana. Així ho ha declarat Antoni Garcia, el seu portaveu. El treball d'Esquerra durant aquests 4 anys ha significat defensar les propostes ambientals i ecologistes d'una manera molt ferma, tal com podem veure amb la defensa de les oliveretes, un punt molt verd de lo que és Viladecans, la defensa i la protecció del front litoral del Delta Llobregat, els boscos de Sant Ramon, o també el que seria la seva oposició a un projecte especulatiu que era el Barcelona Park. Per tant, la garantia, el vot ecologista de defensa de les propostes mediambientals a Viladecans és dels Verds, demanem el vot per Esquerra Republicana. Per Bàrbara Lligades, candidata d'Esquerra per Viladecans, és un orgull que els Verds valorin el seu treball pel medi ambient. Bé, per nosaltres és un orgull que els Verds ens donin suport i per tant també és una garantia i demostra la nostra coherència amb la defensa dels espais naturals al llarg de tots aquests anys i que continuarem en aquest compromís en el futur. Per nosaltres és molt important que Viladecans, una ciutat que està a l'àrea metropolitana, conservi els seus espais verds, sobretot en espais on són bastant genuïns, com és el nostre litoral de Viladecans, que és un espai únic que no hi ha en tot el litoral català. La gent d'Esquerra ja va proposar al Parlament que inclogués el Delta del Llobregat a la llista d'espais protegits pel conveni de Ramsar i l'aprovació d'un pla especial de protecció dels espais naturals. Actualment existeix un projecte per edificar uns 4.000 habitatges a la zona de l'Oliveretes. La idea de les esquerres és continuar insistint per protegir aquestes zones naturals i perquè no es pugui construir.